Bon dia, benvingudes i benvinguts al Col·legi de Periodistes de Catalunya, a la seu a Barcelona, o com nosaltres ens agrada dir, a la Casa dels Periodistes. Per nosaltres és un autèntic plaer que per segon any consecutiu Comunicat i el sector de la comunicació del vi de Catalunya hagin escollit la nostra seu per celebrar aquesta segona edició de la Conferència Catalana de la Comunicació i del Vi. Una conferència que amb només 2 edicions ja es pot dir que és un autèntic èxit i no tinc cap mena de dubte que l'any que ve ens tornem a celebrar aquí tots junts per fer la tercera edició d'aquesta conferència. L'exemple contundent que certifica l'èxit de la convocatòria són els més de 170 inscrits i inscrites, periodistes, bloguers, sommeliers, enòlegs, responsables de comunicació de cellers i d'entitats, tot un ventall de professionals que el que feu és donar cos al món de la comunicació del vi al nostre país. I durant un cop d'ull al programa d'actes d'aquests 2 dies, sí que us haig de dir que la sensació que ens ha donat, jo que sóc un autèntic diguem-ne que desconeixedor oficial de tot el tema del vi, és que el que hi ha són professionals de primer nivell i de primera categoria. Sense comunicació no hi ha vertebració d'un territori o d'un sector. Això és una de les afirmacions que ens agrada molt dir des del Col·legi de Periodistes de Catalunya. Per això és tan important la feina que feu en el vostre àmbit per donar difusió a la feina que es fa i a la feina que es continuarà fent. Per això, des del Col·legi no podem fer res més que felicitar-vos per la feina i encoratjar-vos a que tireu endavant i a dir-vos que tindreu sempre el Col·legi de Periodistes de Catalunya en la vostra seu i també amb les portes obertes per tot allò que us faci falta. Esperem que aquests 2 dies de trobada siguin profitosos per tots vosaltres per enfortir les relacions entre totes les persones que us dediqueu al món de la comunicació i del vi i alhora millorar la comunicació del sector de la vinya i del vi a Catalunya. Per la meva part, res més. Sí que em disculpo perquè per qüestions de feina no em podré quedar a veure i a escoltar i a tastar els vins que podreu tenir aquests 2 dies. Sí que ens podrem veure demà en el dinar. Dono la paraula ara amb el Rafa Jimena. Molt bé, moltes gràcies, Degà. Bueno, ja tornem a ser-hi, ja és la segona, el qual vol dir que l'any passat no es va fer del tot malament. Estic molt content perquè, a part de tota la gent que heu repetit, tenim nous inscrits. Els 170 inscrits aquests dels que parlàvem, també comptem amb estudiants d'enologia, de sommeleria i de periodisme màster gastronòmic que estan becats per l'organització, becats per tots vosaltres, que feu possible que això sigui així, i dir-vos també que percentualment el percentatge d'inscrits i el que són els recursos que fan possible la conferència gràcies a la gent que ha decidit participar-hi ja arriba al 50%. És a dir, que aquesta conferència no s'ha fet simplement per la gran ajuda de Torres, que és el nostre patrocinador i és el que ha ajudat, sinó perquè hi ha hagut un grup important de persones que han volgut venir, pagar la seva inscripció i fer possible que ens trobem aquí. Penso que és una cosa important perquè en el sector també hi ha una certa costum a que tot lo pagui un altre, no? Que sembla que té que estar tot pagat i que no ens hem de pagar res. Per mi té molt valor que hàgiu decidit pagar-vos la inscripció, haver vingut aquí a compartir 2 dies parlant de vi, mirant de com podem comunicar millor el nostre vi, i això és la major alegria que he tingut aquests 2 dies, no? Veure com el percentatge d'inscrits i de gent que estava disposat a pagar individualment per la conferència pujava, no? El qual vol dir que estàvem fent alguna cosa bé i que esperem que el puguem fer encara millor en successives ocasions. En aquest sentit sí que m'agradaria també destacar una mica el programa. Moltes ponències ja se van destapar l'any passat, és una mica un seguiment de lo que va quedar per parlar-se l'any que ve. Segur que ens tornaran a quedar, l'any passat, ens tornaran a quedar per l'any que ve molts temes també pendents. Ja estem treballant en ponències que podríem tenir l'any que ve, com el tema de les etiquetes, el nom dels vins, naming, màrqueting d'etiquets visual, tot el tema de la pagesia, vull dir, també parlar si hi ha una comunicació de vi de cara als pagesos, de cara als productors de vinya. Tenim temes molt oberts i segur que no ens lo acabarem, vull dir que podrem treure molts temes que vindran, però aquest any hem volgut fer molt hincapié en el tema de la digitalització. Penso que el vi està entrant poc en el tema digital, el tema de la Big Data. La conferència de demà del Jordi Urbea, que possiblement és la persona que més m'ha impactat sentir-lo parlant de dades i de com interpretar les dades per fer la nostra comunicació, i penso que serà un gran punt a la conferència. El taller d'Instagram d'avui estic segur que no decepcionarà, perquè
La Marianela també ens farà un seguiment d'una auditoria de com tenim el nostre perfil d'Instagram i de quina manera podem treure més suc a l'Instagram en algo que tots hem entrat una mica per inèrcia, però que crec que se pot professionalitzar molt més. I en definitiva en la ponència també dels prescriptors a través de l'audiovisual, los guany youtubers que hem volgut dir, no? Que no és exactament del tot això, però sí també treure més profit al tema audiovisual en el tema de la comunicació, que crec que és algo que està en marge, i tot això fent de la mà d'altres trobades i temes d'actualitat, com la taula que ara nos precedirà sobre l'esfervescència que ha tingut la bombolla catalana durant aquests mesos, i cap a on podem anar en aquest sector. Altres temes com els pocs espais que penso jo que encara té el vi a la premsa generalista, els temes una mica més d'actualitat i més del dia a dia. Jo crec que no nos los acabarem, són molts els que podem fer. Moltes gràcies a tots els col·laboradors i patrocinadors. Vull mencionar una altra vegada a la família Torres, a l'Incavi, que torna a donar suport a la trobada, al CET, al Col·legi de Periodistes, a l'Associació Catalana de Sommeliers, a l'Associació d'Enòlegs i Col·legi d'Enòlegs i Enòlegs de Catalunya, Montvínic, que farem demà el dinar de Cloenda, que també col·labora molt amb nosaltres, la gent de Rie de l'Euroselecció, sense els quals no podríem fer el pedazo de tas que tenim preparat per aquesta tarda, en 2 torns, i també introduir-vos el showroom de la tarda, que hem volgut donar una pinzellada, un suport també a tota aquesta gent que està fent vi amb un objecte solidari. Pensem que el vi, a part de compartir, també s'entrega. Cada cosa que se fa al camp és un fet d'amor i és un fet de cuidado per les persones que alimentarà, i en el cas del vi aquest té la transcendència de la bona estona i del compartir el vi entre diversos, no? I dir-vos que penso que el moment més emotiu del dia d'avui serà l'homenatge que li volem fer a l'Àngel abans del dinar, i que també espero que passem tots un bon dia. Molt bona conferència a tots i no me vull allargar més. Moltes gràcies.